escoltant Castellà Z, el programa adolescent pel jovent castellarenc. Bueno, tenia unes ganes d'escoltar la veueta de la Carla a la intro. Una cosa. Tercera temporada flipo bastant, eh? Uau. I a part, és que avui és un dia molt important. És molt important. A sobre, és que està la Anna. Això és una cosa que no sé, Que feia no un any estava que pensant. no ocorria. Clar, Clar, és No, veritat. quasi 2 anys, ja, mare meva. que xarla. Sí, no? Vam començar fa 2 anys, no? Amor. No, fa 3. 3 temporades, Fa 1, 2, 3 anys. Sí, clar, jo estic a segona carrera, saps? Bueno, però perquè no passa res. En plan... No, fa 2 anys. No, fa 3, Fa perquè tu tres. vas començar. Començament de començat segon, mates. començament de primer, vam començar. Sí. Començament de segon, un any, començament de tercer, 2 anys. A veure, A veure, començar aquí es primera parla per carrera, ara cursos. estem a tercera carrera. Tercer No any. són 3 anys, però Què fa 2? finalitzarem quan haguem fet 3 No et anys. posis matemàtica, que tu has deixat la carrera. Sí, guapa, a veure, no te flipes. Bueno. Bueno, nosaltres diem que fa 3 anys perquè fa 3 temporades, o sigui que 3 anys. Però la primera temporada va ser del setembre al desembre. Bueno, i parlant de la primera temporada, us en recordeu del primer episodi? No. Laura Escanes. No m'ho puc creure, la Laura Escanes. És un És pie. veritat. El nostre primer episodi parlant de la Laura Escanes Que i va com néixer aquí s'havia... a Castellà. És que, veus? Tot es lliga, tot està lligat. A o on? sigui, A cal metge, perquè... No ho sé. Bueno, no l'he preguntat, la veritat, personalment. Que és un Potser- peu. És veritat, sí, és un peu. Ho acaba de deixar amb el Risto, parlàvem de les relacions, de l'age gap, tot això, i ens va quedar bastant rodonet. Ja des del Sí. principi... no Apuntamos sé, maneras. Apuntábamos maneras total. Pero ha llovido mucho, desde eso. Bueno, Crec no que- tant, no tant, perquè va haver un episodi de sequera. Amor, tú no pongas más puntualitzacions en això, perquè ja no... Hem canviat moltes coses. Opineu que sí, no? una mica. La qualitat d'aquest programa és indescriptible ara mateix. Ara mateix tenim, exacte, una novetat, que ens estan apuntant aquí 3 dues càmeres. càmeres. Sí, I aquella. 3 càmeres, de fet. 4 si comptem aquesta petiteta, que no està enfocant ara mateix a res, però bueno, sabeu, no? I si contem els mòbils ja... Uaf. Ostres! Tenim una nova foto de perfil molt xula que ens ha fet Friday Nuns. Vam fer una gran sessió de fotos amb Friday Nuns amb la Maria, que va estar de convidada aquí. Una cosa espectacular. O sea, jo nunca m'he vist tan guapa. Aquesta noia és un espectacle total. I també jo crec que el que més ha canviat ha sigut que ara portem convidats. Convidats Sí, és guais. veritat. Els nostres convidats no són moco de pavo, Gens. Estem parlant de grandes estrelles. Sí, de molt bon material. De molt bon material, exactament. La Maria, el Ceres, la Santa, que ja ha vingut 2 vegades. És fantàstic, això, Tot això és genial. És el millor del programa, jo crec, convidar gent. Exacte. Una cosa fantàstica. I ara, bueno, parlant d'una mica de gent fantàstica i de convidats, la convidada d'avui és que és una prova del nostre avenç, ho dic en sèrio. Ella és una persona polifacètica, és podcaster, creadora de loquets, fa escrit i, per què no dir-ho, és la influencer catalana. Avui ens acompanya la Farners! Ole! Uau, quina intro! O sigui, això puja els ànims que flipes, Doncs Moltes sí. gràcies. Què tal, com estàs? Molt bé, la veritat. M'ha costat una mica trobar on era Castellà perquè m'ha portat per Terrassa, al GPS, no per Sabadell, llavors m'he menjat uns revolts que déu-n'hi-do. Però Sí. bueno, he arribat i he pogut aparcar aquí, al carrer del costat, així que molt bé. perfecte. Bueno, això és Superbé. fantàstic, Sí. això és fantàstic. Què tal? A veure, sempre comencem amb una pregunteta així pels nostres convidats, que és com et descriviries, què diries que és Farners? És que jo, o sigui, a nivell de contingut o a fora a la tu vida? vulguis. O sigui, sóc molt polifacètica i cul inquiet, des de ben petiteta. Llavors, doncs, he anat fent coses al llarg del temps, rotllo, los catalanes hacen coses. He fet patinatge, vaig fer, com es diu, pintar i fer escultures i aquestes coses també. He fet escacs, he fet mecanografia, no ho sé, Uau. he fet moltes coses i al final, doncs, vaig tirar cap al contingut audiovisual, que és el que porto fent ara. Amb la broma ja fa, si ara estem al 24, vaig començar el 18. Llavors feu matemàtiques. 6 anys, més o menys. Vinga, amor, atrévete. Ja ho ha dit. Feies matemàtiques? Feia. Ah, Vaig fer mig curs. Ostres. No vaig calcular gaire, Sí, vull dir, nosaltres sabem que fa temps ja que portes fent cosetes. De fet, és que aquí tenim algunes confessions i tot, Jo m'he de confessar perquè em vaig donar compte a segon de carrera, una mica tard, que jo havia vist vídeos teus, però quan ets molt petita. De YouTube, llavors. Vídeos de YouTube, molt petita, i hi ha un vídeo que recordo
que me'l vaig gaudir moltíssim. Tu explica'm per què el teu DNI podies tenir 3 noms i no eres de la reialesa. Sí, és que jo vaig començar així. Pues Ostres, aquest vídeo en jo el sèrio? recordo i no vaig caure fins molt tard entrant a la carrera, que eres tu. Què dius? T'ho prometo. Però, en plan, classes d'ètica, perquè hi havia molts comentaris que eren de... O sigui, gent que a classe d'ètica o de cultura i valors, em sembla que es deia, l'alternativa a fer religió, que el seu professor els hi posava els vídeos de mi parlant sobre l'adopció, o parlant sobre això dels 3 noms, dels germans biològics i aquestes coses. Llavors, no sé. No, jo va ser Uau, que trobada fort. meva, me'ls vaig gaudir moltíssim els vídeos. Sí? T'ho prometo. Jo ara me'ls miro i una mica de vergonya aliena, la veritat. Però molt orgullosa, la veritat, també t'he de dir. Però vull dir que les condicions d'editar, o sigui, era precari. Silenci de 5 segons, vull dir. O sigui, m'incomoda bastant, però sí, vaig començar per aquí, que fort. O sigui, eres nena youtuber. Nena youtuber. Sí, perquè o sigui, jo des de ben petiteta que volia fer vlogs, però la meva mare sempre ha sigut molt de han de fer un servei, han de ser útils. I que jo crec que això també ha repercudit, bueno, en plan que ha tingut conseqüències també a la meva vida en general, de que tot el que havia de fer, doncs ho havia de fer per alguna utilitat. Llavors jo volia fer vlogs, però necessitava una excusa millor per poder obrir-me un canal de YouTube. Llavors ma mare va ser la mateixa que em va dir bueno, et podries obrir el YouTube però podries parlar sobre l'adopció. I jo li vaig dir, bueno, vale, si aquesta és l'excusa per obrir-me al canal, pues ho farem, no? I a sobre que també sí que és cert que és un nínxol que ningú ho havia explicat i les persones que havien parlat sobre l'adopció una mica era des d'un punt bastant negatiu. O sigui, com una tragèdia, un trauma, i a sobre era en castellà i ningú ho havia fet en català. I vaig pensar, bueno, doncs mira, s'ajunta que és l'adopció, que ningú n'ha parlat, abordarem temes de l'adopció, dels pares, germans, estètica, etc, el que vaig explicar, i després que ho feia tot en català. Llavors, doncs, potser vaig ser de les primeres youtubers catalanes com a tal. O sigui, hi havia els booktubers, que hi havia la Marta Botet, que de fet jo em vaig influenciar bastant per la Marta Botet, i després, doncs, no sé, hi havia molt poqueta gent i vaig pensar, crec que és una bona oportunitat. I d'allà va sorgir tot. Després em va contactar TV3 perquè parlava sobre l'adopció i volíem fer una contraportada del Telenotícies, i llavors em van entrevistar, que de fet vam rebre un missatge per un vídeo random dels que tenia jo. I van dir, soc una periodista, si volem fer una notícia del teu canal i del que estàs explicant, si t'interessa, digue-li als teus pares que es posin en contacte amb aquest correu. Llavors la meva mare al llegir això va dir, buah, em transmet molta confiança, perquè, o sigui, és molta professionalitat de dir, si et sembla bé, parla amb els teus pares i que els teus pares parlin amb mi. I sí, o sigui, ens van enviar un mail i ens van dir, hola, és que sóc de TV3, de la productora, bla, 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 no sé quantos, si voleu, doncs seria per la contraportada del Telenotícies vespre, duraria uns 5 minuts, vindríem a casa teva i aquestes coses. Llavors vam dir que sí, vam venir a casa, la TV3, em van fer l'entrevista i al cap d'una setmana em sembla que va sortir la contra del Telenotícies, que els meus amics, jo no m'ho creia, però els meus amics van dir, estarem atents al YouTube perquè ho petaràs, i jo pensant, no ho sé, o sigui, una cosa és que vegis el Telenotícies, l'altra cosa és que agafis el mòbil, entres al YouTube i busquis el meu canal. I sí, un amic meu, que en aquell moment érem molt amics, doncs em va enviar una captura al cap de 2 segons de que sortís la notícia i em diu, bueno, pujant, ja em donaràs una part de comissió, no sé què, per haver-t'ho dit, o alguna cosa així. No, o sigui, no, ho recordo supervagament, però, tipus, de mofes de dient, t'ho havíem dit, però mofes, en plan, bé, o sigui, orgullosos. I vaig passar d'això, de 35 subscriptors que teníem, sembla, o 70, o sigui, del 35 a 70 vaig fer durant aquell període, a 1.200. Wow. I clar, en aquell moment era com, uah, tinc 1.200, saps, a YouTube. I llavors, doncs, a partir d'aquí vaig continuar fent. No, molt guai, perquè no sé si us surt a TikTok que ara hi ha molta gent que està dient I'm poor o I'm studying right now because I was super shy when was 2020 and I'm not influencer right now. When the lockdown. Sí, en plan, vaig ser massa tímida per fer vídeos i ara estic aquí com una desgraciada. Y no, o sea, totalment. Yo no hice probando chuches americanas y aquí estoy. Clar. ¿Sabéis? A lo mejor estaría estrellato. Jo no vaig fer balls mentre estava a l'ESO al mig de la classe i els profes em castigaven i ara no sóc la Rivers. És que clar. No era l'Abellido que feia això? També. La Rivers La també. Rivers, sí. Sí, podria ser. ser. O sigui, estem parlant aquí de que no només la Muixca, no només els Talles, no només la Rosalia són famosos de catalans, per ser catalans, sinó que ara s'està obrint tot una miqueta més Sí, i
ha passat també a les xarxes socials, el català. Però encara Molt. potser queda una mica de camí per fer. Sí, òbviament que queda trajectòria, jo crec que queda una gran trajectòria, però sí que és cert que hi ha molta gent que s'ha animat i també sobretot amb la música emergent, que hi ha molts artistes que s'han passat al català perquè veuen que triomfen més, almenys que arriben com més a la gent, perquè al final el públic és d'un sector com més reduït però més fidel. Llavors depèn del que tu vulguis i en aquests emergents els hi funciona jo crec que molt més tenir un públic fidel i pròxim que no pas intentar-se obrir al món i tenir un risc com més alt a lo millor no, si són emergents, no sé. Però a nivell del contingut en català jo crec que ara hi ha moltíssima més gent, o sigui, de gent que s'obre i vol fer blogs, però perquè ja comencen a haver referents sòlides de persones que fan contingut. I també una cosa molt bona jo crec que també és que hi ha tanta, o sigui, comença a haver tanta gent, perquè sí que hi ha com certa competència o certs vídeos repetits que veus que hi ha molta gent que fa el mateix més o menys, però al final jo crec que és una senyal de que hi ha abundància d'aquest contingut, perquè al final sí que és cert que al principi, i encara passa, que jo què sé, la Berta Roca o la Juliana comencen a fer blogs diaris, llavors si una altra persona feia blogs diaris ja t'estaves copiant d'elles dues, i dius, bueno, és que en el món hi ha moltíssima gent que està fent el mateix contingut i tu no vas dient, t'estàs copiant d'aquest, no, perquè hi ha molta gent, llavors que sigui contingut en català no significa que sigui com super exclusiu, o sigui, al final jo crec que la manera d'integrar la llengua i com estan fent els artistes i la música també s'hi queixava, era això de que no es comparessin, que no es fiquessin tots en un nínxol, sinó que es classifiqués, o sigui, si tu estàs fent un blog, que no es classifiqués en contingut en català, sinó que es classifiqués a lifestyle. Vale. I igual que passava amb la música, que deien que hi ha aquest indicat, que tu cliques i hi ha la música de cop i volta i dius, la música no és indie, saps? Llavors, doncs, que deixessin de classificar com en contingut en català i més com, jo què sé, te'n vas de reggaeton i et surt qui t'hagi de sortir, que sigui en català, ok, però també pot ser en francès o també pot ser en anglès. I així jo crec que seria com la manera de que realment s'ha integrat el català a les xarxes, jo què sé. Sí, com en qualsevol altre idioma. O sigui, Sí, sí. que es normalitzi el català, potser, no? Podríem I també dir. estem parlant de que tu vas ser una de les pioneres que va començar a fer contingut en català i de molt, molt jove. Com va ser aquesta entrada al principi de començar a fer contingut en català quan no n'hi havia tant a xarxes? Jo vaig veure com molt clar, no ho vaig posar en dubte. Sí que durant la trajectòria de fer contingut m'ho vaig com repensar, no? Perquè hi ha aquesta certa ambició de dir és que potser podria arribar més gent, però després toques de peus a terra i dius, aviam, tu sent autèntica és parlant en català. I la manera que em sentia molt còmoda jo i com sentint que era jo autèntica totalment, era parlant en català. Llavors, diguem-ne que no m'ho vaig pensar massa, la veritat, o sigui, jo ho vaig fer en català i no em va suposar com una gran diferència. Potser més diferència en el sentit de que estava parlant sobre l'adopció, que potser tampoc no és que interessés com a tanta gent com em podria interessar a mi i a les persones que se sentessin identificades. Clar, jo crec que justament també, que has dit, ningú parlava d'adopció i tal, i segur que ningú parlava des del punt de vista de soc una noia de 14 anys, no? 14 anys, més o menys, sí. Que sóc jo l'adoptada, no? Segurament, no sé, no ho sé, però que si es parlava era més aviat d'algú que havia adoptat, o el que tu deies de negativament, però no des del punt de vista aquest de estic dins, o sigui, literalment sóc jo, no? No, de fet no hi havia, o sigui, és que jo crec que en qualsevol idioma no hi havia cap persona que s'obrís un canal i explícitament parlés sobre l'adopció. Llavors crec que en això vaig ser bastant única perquè també a nivell, o sigui, quan van sortir les notícies i vaig tenir com tanta repercussió, jo crec que al final també, com que hi havia com bastantes visualitzacions en els primers vídeos que vaig tenir durant aquests dies que va passar les notícies, em va arribar com amb molta més gent, segurament per algoritme, i va arribar allà a Latinoamèrica, i molta gent em comentava de uah, fes-ho en castellà perquè és un tema molt interessant, o em sento identificada i no t'entenc. Llavors jo crec que era perquè era un contingut com molt exclusiu, més enllà de que fos en català, o sigui, sí. I tu diries que rebies moltes crítiques? No, en aquell moment, o sigui, ara tampoc no en rebo gaires, però ara rebo moltes més que parlant sobre l'adopció, o sigui, realment hi havia molt de respecte. O sigui, jo crec que eren altres temps i depèn de la plataforma, suposo. Però en general el meu públic no ha sigut gens hater, no he tingut gens de polèmiques i això ho agraeixo molt, o sigui, mai m'he posat en cap polèmica. I llavors, no sé, si rebo més polèmiques és sobretot de lo fàcil, no? D'una xina hablando català, saps? O sigui, com si no ho haguéssim vist.
Yeah. I sobretot, o sigui, i em fa gràcia perquè no sé quan va ser, però sí que em van dir, uah, quan et mofes, no?, d'aquestes crítiques ho fas en castellà. Però és que la gent que em comenta aquestes crítiques són en castellà. Llavors, sí, no sé, ens plantegem les coses. Però és això, no gaires comentaris, la veritat. I has vist una evolució, potser una evolució negatiu des que vas començar fins ara? No, que va, totalment positiu. Vale. Sí, totalment positiu. Sí que és cert que com més seguidors tens, més repercussió tens a les xarxes, més visibilitat tens, doncs també a la mateixa vegada que hi ha molta més gent que et reconeix la teva feina, hi ha molta més gent que te la vol menysprear. Però aquest odi no sorgeix de que estiguis fent les coses malament, sinó que hi ha moltes enveges. Llavors, doncs, bueno, és llegir-los i passar. I veient com tot aquest pas del temps, que tot ha anat a millor i que estàs creixent i tal, vas tenir també un programa a ICAT. Com va anar el programa Kids d'ICAT? Bé, o sigui, al final va ser la meva primera entrada a la ràdio com a feina, perquè era feina aquests 2 anys, i la veritat és que jo era com es gravava cada 2 setmanes. Llavors, cada 2 setmanes fèiem 2 programes, però clar, perdies com la periodicitat. I sí que és cert que com que ho trobava a faltar, perquè a mi m'encantava. Clar, com que ho trobaves a faltar és com les pràctiques de cotxe. Quan et passaves 2 setmanes sense fer pràctiques, quan tornaves, al primer programa senties que sortia com saps? Que estaves rovellada i com que intentaves com tornar a l'engranatge, i després del segon, que ja estaves en la salsa, doncs després se t'acabava, saps? I fins 2 setmanes més tard no tornàvem a gravar. Llavors, doncs, va ser una experiència superxula perquè els companys, o sigui, un equip de 10, el David és una persona meravellosa, el Pau també, i després la Laia, que estava a tècnica de so, el TriCaster, a realització, també, tots molt macos, la veritat, i m'ho vaig passar molt bé. O sigui, vaig com veure què és fer ràdio i és un món que a mi em va agradar com moltíssim. A part, també m'agradava molt la part de parlar amb la gent i de poder entrevistar, perquè, o sigui, el periodisme i fer ràdio i qualsevol cosa de locució que facis entrevistes, doncs et obre les portes de conèixer a molta gent, i a vegades aquesta gent és gent que admires o gent que et dona curiositat, o sigui, que et fa curiositat conèixer-la i tal, i tenir aquesta oportunitat per mi era un gran regal. O sigui, jo sé que m'hi vull dedicar cap aquí, o sigui, a fer entrevistes o, en plan, comunicació, sí, 100%. Molt bé. Bueno, i parlant una mica de 3CAT i tota la corporació, ara mateix ja està ben com tot aquest, com una espècie de moviment que també inclou els influencers dins a 3CAT. Tu creus que ha ajudat a unificar una mica el que és el panorama o potser normalitzar, que és el que tu deies abans? Què vols dir? Que aquesta modernització que està fent... Sí, com també afegir a la gent jove, no?, a la tele, que justament era una cosa molt de gent que ja estava sentada allà, introduint-los per la ràdio o per noves plataformes, fent podcast, fent ara sèries exclusives de la plataforma 3CAT o alguna així. També jo crec que és això de recollir-los per entrar dins de la corporació aquesta. I una mica ensenyar que existeixen, no?, els creadors de contingut en català. Sí, o sigui, jo no sé quina opinió, no tinc una opinió com molt ferma d'un sí molt clar o un no rotundament. Un no rotundament, clarament que no. O sigui, sé que està fent una bona feina, però sí que jo crec que és necessari perquè al final és com una contrarresposta a el que hi havia abans, no?, de que no estava digitalitzat i ara per digitalitzar-ho com s'ha extradigitalitzat, o sigui, han agafat a qualsevol... O sigui, no a qualsevol, segur que no, perquè han hagut càstig, però aparentment al final a les xarxes, per exemple, de So Meva, tu veus que han agafat a qualsevol del carrer i l'han posat en un micro, que segur que no, dic que no. Però jo crec que sí que s'hauria d'haver perfilat una mica més la qualitat, perquè al final no deixen de ser diners públics que estem pagant tots nosaltres. Llavors, doncs, una mica cuidar això, perquè si tu vols agafar... O sigui, perquè al final funcionen productores, i si aquestes productores al final volen donar visibilitat a qualsevol o que vegin que funcionarà més o qualsevol cosa, doncs que ho facin per independent, però no amb els diners nostres. I llavors, So Meva, per una banda, està fent una feina molt bona, però per una altra banda jo crec que no és del tot correcte, perquè al final no deixa de ser la corpo i no deixen de ser diners públics. Llavors, no sé, s'hauria de pensar una mica més, i després també el fet que siguin els continguts que els joves veiem, o sigui, al final és un reflexe, no? Llavors, si tu fas contingut de qualitat, també el públic serà de qualitat. I si el públic que al principi no és de qualitat, si tu només ofereixes contingut de qualitat, que no vol dir que siguin desinteressants pel públic, o sigui, el teu repte és fer interessants aquests programes, doncs llavors del públic també se'n requerirà, perquè al final el que no podem fer és que sigui merament entreteniment sense cap mena de qualitat.
Llavors, doncs, no ho sé, sí que s'hauria de replantejar una miqueta, però ja, o sigui, si tingués la solució, doncs ja ho criticaria en públic, però si com que no la tinc, tampoc no puc donar una solució, saps? Alternativa del que s'està fent. Llavors, jo crec que és un pas que s'ha de fer per marcar un abans i un després, però hi ha molta feina a fer, segur. Jo crec. Sí. De fet, és que, clar, amb tota això, el que tu deies, la extra digitalització, el que es vol és arribar una miqueta a un target més jove. I jo crec que justament, és que jo penso exactament el que penses tu, rotllo, perquè si un target jove, com és gent una mica desconnectada d'aquest target des de feia molt de temps, estan fent contingut en massa que potser no és de qualitat. Inclús, com que a mi m'arriba com a ofendre, perquè és com, penses que potser a mi només m'interessa això per ser jove i no m'interessa alguna més intel·lectual, per exemple, o totes aquestes coses com hiperproduïdes, rotllo xurros, no sortirà bé al final, exacte, no és queden. que no crec que sigui. O sigui, quedaran en no res, o sigui, tot aquest contingut és com efímer, no sé. També jo crec que és bastant el que està passant ara, no?, en general, de tots els continguts, que es poden fer molt per l'algoritme, perquè arribi molta gent instantàniament, i després, doncs, és igual, ja sortirà un altre trend. I al final, no sé, jo crec que això no és gaire sa, la veritat. O sigui, almenys entrar al TikTok i anar veient el trend, i també com a creadora de contingut també és angoixant, perquè veus que un dia estàs aquí, l'altre dia no li interesses a ningú, ara interessa fer això, ara no interessa res del que s'estava fent, és com molt desubicant i que al final la gent també està marejada, jo crec. I no sé, jo crec que si continuem així, això explotarà, crec. Penses que algun dia canviarà? Jo crec que no que canviï, o sigui, si les coses continuaran estant, però potser no serà tan, o sigui, començarà per valdre, no sé, ara com per exemple les instantànies, que fins, no sé, fa 10 anys ja tothom es volia les càmeres, volia càmeres digitals, i ara hi ha molta gent que estem comprant a Fotoprix els cartutxos, saps? I revelant, i que ens costen 17 euros, saps? Cada cartutx, i dius, per què ho fem? Però per què mola? Pues jo crec que o sigui, que passarà alguna cosa així, rotllo que començarem a donar qualitat a com els curtmetratges llargs, o a contingut més pausat, o tornarem al YouTube. Jo crec que ara tornarem al YouTube. Mi De sueño. YouTube s'ha parlat moltíssim, Mi oi? De la tornada sueño. al YouTube. Sí, Sisplau. s'ha parlat moltíssim. En vídeo, gameplays de Minecraft, o sigui, no demano res més. O sigui, O sigui, allò sí que era una mica de focus total, no? O sigui, rotllo... com es diu això quan Que estàs a la reclamava vida? tota l'atenció, no? T'ho juro que a mi Això. m'angoixava perdre'm algun, I clar, eren potser 5 persones que penjaven 2 vídeos al dia, i clar, Però d'hores. Sí. hores a En sobre. plan, Ara, Vegeta. persones, per no dir Willy Rex, Vegeta, perquè Bueno. és No infància, donarem és infància. publicitat gratis. Que vinguin. No, però vinguin és a veritat, veure. això sí que ho havíem estat parlant, de que creiem que hi haurà una corba de tendència, no? Que tot el contingut tan efímer és shorts, constantment shorts, hi haurà un moment que Totalment. crec que ens cansarem, ens donarem compte que ja no és el que busquem i tornarà al format de vídeo més llarg. Home, és hi ha moltes estrany. influencers que s'estan passant a YouTube, rotllo, no passant, sinó dient, m'he obert un canal de YouTube, i comencen a fer les coses que feia 5 anys que nosaltres vèiem. Llavors jo crec que està tornant. També, M'apassiona. o sigui, per part de la persona que crea contingut, bueno, depèn de quin contingut creïs a YouTube, però si fas blogs de, jo què sé, 2 blogs a la setmana, no? Ostres, no estàs... Bueno, no ho sé, però no estàs tota l'estona amb el mòbil gravant coses, perquè clar, ser tiktoker, penso, no sé, un tiktoker molt heavy, estàs tota l'estona fent vídeos, perquè si no perds aquest engagement, i vull dir, és com, sí o sí has d'anar i seguint. I també és més pausat tot, no? La visualització i la creació, suposo. Sí que és més cansat, jo crec, fer blogs a YouTube, És perquè més currat. et veus gravant tot el que estàs fent. I llavors, Molt bé. doncs, si a TikTok no sé, o sigui, si fas un blog amb mi, un TikTok, el fet de que no puguin ser 10 minuts, doncs graves com molts fragments i et quedes amb el més important. Però fer un blog, com que no faràs un blog d'1 minut a YouTube, doncs t'estàs tot el dia, o sigui, i buscant els plans correctes, que si ara el cafè, que si ara et rentes les dents i tot això, i al final jo crec que també a mi almenys em cansa una mica. O sigui, els blogs són molt cansats de fer perquè has de pensar tota l'estona instantàniament, perquè estàs vivint el temps que estàs gravant i no hi ha un guió, o sigui, tu no saps com muntaràs això, com muntaràs allò, i no ho pots tornar a repetir. Llavors és complicat fer un blog, la veritat. Però és una mica... Ai, perdona, però ja per tancar aquest tema, és una mica com per fer una mica d'embut, rotllo... Perquè ara això, no? Hi ha com molts creadors de contingut, rotllo xurros, rotllo que a vegades penso, va, tio,
quédate en tu casa, saps? Perquè, jo què sé, de repente hi ha com una espècie de confiança entre una espècie de creadors de contingut de gravar al blog, gravar una persona morta al carrer o que ha tingut un accident, com va fer una influencer, que m'estic pensant el nom però no la vull dir, vale? La diré en algun moment i ho sabeu, no? El Logan Paul mateix amb lo del bosque de los suicidios a Japó. Sí. Pues jo imagino que deu haver com, quan fas un vídeo de YouTube, quan hi ha moltes hores d'edició i hi ha com darrere com una cosa potser crec que molt més pausada, molt més pensada, una mica d'això, de tornar una mica a la creativitat, de la gent que val una mica la pena. Jo què sé, ara penso en la Emma Chamberlain, que fa blogs superllargs, però que és una noia supercarismàtica, però que es veu que és supercreativa, saps? Perquè els seus blogs són com molt diferents. Necesito que vuelva esto, o sigui, aquesta cosa de creativitat, bueno, parlant de creativitat, per cert. Jo volia dir que dels continguts que fas, quina és com el contingut que més t'agradi o que més t'ompli a l'hora de fer-ho? Buah, és que en general tot el contingut m'omple, crec que bastant igual, perquè si no, no el faria. Llavors, sí que hi ha alguns que són més difícils de fer i altres doncs, que són menys difícils, que se'ls fan més ràpid, com els Get Ready With Me, o sigui, tots els que són preparat a mi o blogs en general és molt més fàcil, perquè és d'anar gravant la contemporaneïtat i ja està, saps? I vestir-te és vestir-te, vas gravant i després ho talles i ja està. En canvi, els poemes sí que és una cosa que s'ha de pensar molt i bueno, s'ha de viure molt, jo crec que també, perquè si no vius com... Perquè jo tot el que faig és perquè com que m'ha passat a mi. O sigui, tots els poemes són d'experiències pròpies. Llavors, també depèn bastant aquest factor, que si no vius com coses com per poder-ho explicar com super en paraules així, que ho puguis plasmar, doncs és difícil posar-li paraules, no sé, sí. Perquè clar, a l'hora d'escriure aquests poemes, quin diries que és el teu procés creatiu, si és que en tens? És bàsicament sentir en aquell moment com el que em passa, llavors escriure-ho. Llavors, què passa? Que els sentiments dolents els sentim molt més que els sentiments bons. Llavors, sempre que em trencaven el cor, o sempre que tenia desil·lusions, sempre que em passava alguna cosa tràgica, ho podia escriure molt fàcilment. Què em passa ara? Que també una altra cosa és que em sento molt monotomàtica ara si penjo com tots els escrits que estic fent, perquè tinc un nòvio magnífic, llavors totes les històries són d'ells ara mateix. Llavors, doncs, no sé, potser avorriria com a la meva audiència, no? I també que a la gent li mola molt més la llagrimeta que no pas veure que estàs supercontenta, que tens una relació supermaca i tot això. Perquè la gent és com... ja no sé ni identificada. No sé, també potser és una visió meva que després si ho pengés la gent no s'avorriria, però tampoc no crec que siguin lo suficientment públics com per poder-los publicar, la veritat. Vale. O sigui, a la gent li mola el rage bait, no? Sí, En plan, veure una cosa que li faci ràbia, un like ahí, de repente un comentari inclús. Clar. Sí, o que m'has deixat no sé quantos i no sé què, no sé quantos, i que la gent digui uah, m'ha passat el mateix, saps? Clar, O sigui, repost a és que TikTok. tots els nois són iguals. O sigui, sempre... Aquesta frase. I ho repostegen a TikTok i després tu estalqueges i veus el que li ha passat a la persona segons el seu repost. El ghosting i aquestes coses, sí. S'obren fils enormes, tothom explicant la seva experiència, d'aquests comentaris que fiquen un mas perquè has de seguir la història i tots deixes tots. És boníssim això. Això no m'ha passat tant, per sort. Sí que en aquests poemes sí que hi ha bastants comentaris de unga-ungas que em diuen, yo solo te he preguntado dónde estaba la sección de los tuppers. Y en plan, fondo derecha, ¿sabes qué voy a decir? Mala zona. Cabronazos, tío. Hola. Sí. O yo solo te pregunté por un boli. I en plan... Uau. No ets tu l'algoritme que vull que sortia al reel, saps? Sí, no és el meu públic objectiu, vaja. No. Hòstia, que fort. Sí, sobretot a Instagram. A Instagram hi ha filtre zero per tot, jo crec, no? Jo crec que a Instagram hi ha molta més insensibilitat que a TikTok. A TikTok són gent de la nostra edat i gent més petita. A Instagram hi ha gent quarantona que no té ni idea Exacte, és que qui utilitza Reels, clar. És que hi ha la generació de cristal, saps? Llavors, pues, aquests són els primers que comenten. La gent vella, que ve d'aquí de Reels, Com l'Adri, el nostre... com l'Adri, així que no pot res. No, sí que fa coses, Bueno, coses. són més 60 que 40, jo crec, perquè els de 40 ara, prou bé. Flipo. Sí. Perquè els perfils, o sigui, jo he estat mirant i els perfils són o fatxes o viejos, que tenen Instagram, que dius... És com una combinació de totes Una cosa, dues. que tinc 28, no 60.
No ho deia per ell, ho deia per plan de pensar. Ella encara pot comprar la té jove. Hola! Bueno, perquè ho van extendre, que si no, no. Però li queda molt poc. Bueno, amb aquest punt al final arribarà la jubilació, la té jove, Pobre xaval. Bueno, tu diries que tots els teus poemes són autobiogràfics? Sí, tots. N'he fet, o sigui, a vegades he intentat fer-ne algun perquè he rebut com missatges de gent dient-me buah, podries escriure un poema sobre... i m'explicaven el tema, la seva situació sentimental. Uau. Però llavors jo els hi deia, vale, perquè a vegades també els hi deia, buah, molta sort, o jope, quina pena. Però llavors m'intentava posar en el paper, però no em sortia, perquè estava pensant en les meves coses. O sigui, perquè o sigui, posar paraules a una altra situació que en desconec, com que no puc empatitzar, o sigui, no puc posar-ho en un poema perquè no acabo d'empatitzar i sóc molt perfeccionista, llavors dic, és que potser no és tant com, en plan, com ho penso, llavors dic, és igual, ho deixo estar. I llavors no ho he pogut com desenvolupar. O sigui, 100% genuïna. Sí. Sí. I a vegades he tallat versos perquè dic, bueno, no serem tan explícites, no fos cas que ens enteressin massa. Bueno, l'explicitat mola, també. Ja. És guai. T'anava a preguntar, i has pensat amb aquests escrits passar-los a una forma física? Sí. Ai, Sí, se cuecen coses. Se cuecen coses. Ui, exclusiva. Exclusive. Jo tenia una altra una mica més compromesa, rotllo... Són com indirectes que tires a persones que t'han trencat el cor o t'han fet qualsevol cosa així de rotllo amorós. T'han respost algun cop dient-te i aquest TikTok és per mi o alguna cosa així? Mai. Calladets, no crec, no? Sí, calladets. Però és que no sé ni si s'ho mirarien. Ja. O sigui, no sé, perquè amb els que m'ha passat, a la principal crec que no em segueixen, crec. Buah, tio, Bueno, jo 100% estaria però- tot el dia O mirant. potser algun sí, però no crec que no ho mira. No li va donar like. Fort. Sí, no. Bueno, i per últim, per acabar, perquè ja hem d'anar tancant aquesta part, hem parlat que de vegades has rebut un comentari així negatiu dins de les xarxes socials, però tu com a dona, jove, dins de la corporació, dins de alguna cosa que has participat de TV3, t'has sentit de vegades una mica menys que la resta? O t'ho han fet sentir? És que tampoc no he estat gaire dins de la corporació, perquè jo tenia com un peu dins i un peu fora, perquè el fet de que estava a Kids i després King Irigai, que no és de 3CAT, o sigui, és de 3CAT però és del X3, o sigui, és del canal infantil, i el canal infantil és completament un món super a part, té unes altres polítiques de protecció, també pues, protecció a l'infant, llavors doncs, hi ha molts temes capats i tal, llavors doncs a 3CAT com a tal no hi he treballat, llavors no m'he sentit discriminada perquè no hi estava, bàsicament. Molt bona notícia, I també tinc. una pregunteta última, perquè enllaçant al principi que vam dir, bueno, hem dit que vam parlar al primer episodi de la Laura Escanes, l'altre dia va ser l'estrena de La Travessa, que és la tercera temporada, potser? Segona, que és Expedició Mediterrani. Sí. I vas anar? Sí. I què tal, com va anar? Molt xula. A mi em va agradar molt i després també com a estudiant de comunicació que jo dic, és que no serveix per res, però en veritat sí que serveix la carrera. O sigui, tu mires vídeos i dius, uau, sé de comunicació audiovisual. Està superben muntat, o sigui, la producció 10 de 10, o sigui, els plans, el ritme, no se't fa pesat, no és extrasensacionalisme emotiu, ara la llagrimeta, ara la mare i la... No, és realista, però és que a la vegada et fa plorar. O sigui, hi ha moments, després els personatges, tal i com fan les entrevistes, com ho tenen muntat tots, o sigui, hi ha un gran equip al darrere i segurament moltes hores d'edició, però a mi m'encanta. O sigui, jo la primera he de dir que no la vaig veure sencera. O sigui, no, jo vaig anar allà sense veure, em sap greu. No, ja ho vam comentar, crec que no era l'única. Però ara la segona, m'he mirat ja els 2 capítols i estic esperant frenèticament el tercer i el quart per poder continuar veient, perquè és que és això. O sigui, el primer capítol, un muntatge de 10, i dic, vaig a veure el segon, perquè potser és bona presentació, saps, per encarrilar-te, i després, no, però és que el segon igual. O sigui, tot superbé. Llavors, doncs, no sé, a mi m'encanta. L'haurem de veure. Sí, i no em paguen, o sigui, però jo la recomano. Vale, ara farem un canvi de secció. Aquesta secció es diu L'Adivines. Consisteix en que et posarem la introducció d'algunes cançons catalanes. Vale. T'ha fet 5 segons, vale? 5 segons. Ho podem fer nosaltres amb l'Spotify, potser millor. Sí, i que no soni... No, però que soni aquí, no? Que soni de ràdio.
Estàs segur, Adri, pots fer això? Pots treballar rotllo potser 20 segons o així. Però és que no sé les cançons. Però No, t'ho direm. tranqui, però te les dic, no passa res. Ah, vale. Això, et posarem 5 Haurà de segons tancar de la cada pantalla, cançó. perquè si no ho podrà veure. Clar, total. Sí. Apaguem Voy. monitor. Ben pensat. Sí, està allà. San. I aquí tenim un meravellós trimbrillo, vale? M'encanta. Exacte, quan tu... Això és com el passapalabra. Has vist el passapalabra en la secció aquesta d'adivinar cançons? Doncs és el mateix. Li dones quan sàpigues una miqueta quina és? Vale. Mm. Si la saps. Que segurament sí, perquè són bastant típiques, però si no les saps no passa res. No shaming. Però potser sí una Clar, mica. el tema és que són clàssics en català. Sí, exacte. Clàssics en català, vale? Tots Amb són... majúscules. Ok. No vull fer trampes, crec que aquí hi ha un quadrat, oi? Vale, tapa, perquè si no, la Sí. vista em caurà. Sí, sisplau, totes, si podeu fer una mica de... cap a vosaltres. Molt radiofònic el Aviam. posar els papers amagats. ASMRs. Està carregant, Spotify. Està carregant a Spotify. Vale, és que es És carrega que l'ordinador d'aquesta... És que va caure un llamp. Sí, És veritat. Això és un gran... Aquí? Va caure va un llamp caure. aquí a la ràdio i va patar tot. Hòstia, que fort. I aquesta taula de so va deixar funcionar uns mesos. Però ara tenim una molt xula que va molt bé, amb càmeres... Bueno, no és a la taula de so, però hi ha càmeres... Micros, no? Però Micros ho veu nous. haver de canviar tot, llavors? Sí. O va patar i ho veu poder la arreglar? taula de so, Sí. sobretot. No es podia fer programa de ràdio. Quin mal. Ja. Amb una petitona, però hi havia només 3 micros, recordo? 3? O 2 o alguna Però així. quan va ser això? A mitjans de Va ser un temporada desastre. passada? Sí, Sí. exacte, total. exacte. Hòstia. Sí, sí, estaven com tots apilotonats. No? Sí, feia una Jo no me'n recordo. Feia una o sigui, mica És de que crec que amor. no van fer molts programes. No massa, no No massa. van poder. No. Estàvem a la sala més petita. Està carregant, Dale al wifi. Si no, podem posar-ho nosaltres amb l'Spotify a unes males... Però és com que mola que s'escolti per aquí. Ja està, ja està. S'escoltarà Sí, ja està. al micro. Vale, vale. Ho té No ho es l'Adrià. fa esperar. Vale. Això és veritat. Tu ets molt Ets fan de la- d'escoltar- sí. ara No? m'anava a preguntar Ah, si què? ets molt d'escoltar música catalana. Sí, Sí. sí, sí. Llavors jo crec que... Sí, encertarà. Però 100%. sobretot en plan músics emergents. Rotllo, vaig configurar l'algoritme, vaig educar molt bé el meu algoritme Spotify, llavors em sortia com novetat recent, que potser feia un any que ho havia publicat, que dius, no ho entenc perquè és recent, però llavors com que vaig descobrir com el Will XO, el Dani Six Dani i el 6X. Lizkid, també els vaig conèixer així, la Maig també la vaig conèixer així a través d'això. I després alguns altres que no me'n recordo com es diu, Ricky Recto o alguna cosa així també es diuen. No sé, Molt m'agrada. guai. Molt guai. Jo ara he descobert una funció de Spotify que et fa com una llista del moment exacte que estàs al dia. I el DJ? L'heu escoltat, el DJ? Sí, fa una mica no, de- a mi no m'agrada Fa gaire, vergonyeta, sí, Sí, sí. millor... Bueno, el nostre DJ sí que està preparat, eh? Sí. Jennifer. Molt ràpid. Pues jo no, en Aquí la va haver vida. meitats i meitats. Sí. Una mica. Jo en la vida... És típica, és típica. Sí. Vale. Evidentment, era Jennifer dels Catarres, si la pots posar uns segonets més. Però Però molts pocs, eh? Clar, Que perquè ens si ho no... treuen. És que és un gran himne. Posa la meitat. M'encanta aquesta. És molt bona, és molt bona. Ja està. Clar, estem parlant de que Ens aquí... fa una idea. No podem El posar més de 6 copyright... segons. Si no, l'episodi se'n va a pasta fang. Si no, un dia fem un episodi karaoke i ja... Vale. Un dia vam fer un episodi karaoke. De Ah, fet, sí? Sí, és veritat. no us en recordeu. Gens. Aquí... Però una cosa, aquesta memòria que teniu, ho dic en sèrio. Ja el vam fer, el vam fer. No, tu Vam no te'n acabar recordes del cantant, primer que és capítol. horrible. Això és Bueno, fort, ara eh? sí. Ara, Adri, té el Segona segon. Vale, cançó. segona cançó. És catalana, aquesta. Sí. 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 Totes. Buah, aquesta... Però potser una mica més Necessito endavant. l'estribillo perquè això... Deixa una miqueta més. Una mica més. A veure, no va dir una jo. Segur que és d'algun grup clàssic, no? Sí, sí, sí. Sí. que És clar. molt clàssica Molt aquesta. Sí, eh? aquesta, de Però fet, és molt. molt típica. Jo vaig fer un lip dub amb aquesta cançó. No em podeu posar al mig, no? En plan, a la meitat. Vinga, va, ho posem al mig. Anda. Ostres, no ho sé. Té lletra, A veure, Té un lletra. altre cop algun lloc? Una cosa així clàssica vaig per tu, però... Sí? Molt bé. És que... Vale, clar.
Ostres, però es pot posar més d'un segon, Sí que és no? veritat que Així, No, rotllo... és igual, és igual. Aquests Però també si tenen sumes- drets d'autor. També, és Sí, veritat. sí. Sí, jo crec que tots. aquesta cançó és com la típica. A mi m'agradava quan la cantava la Shakira. Ah, a mi també. Ai, a mi no, a mi m'agrada la normal. Encara que hi ha uns... Algú l'ha versionat ara, que és com més... Sí? Com lofi. Sí, és No veritat. Sí. És una noia, em sembla. I després hi havia un noi també que... David, crec que es diu així, que va canviar una mica la lletra i tot. De Mm. fet, I ha després sortit es fa ara així. a la ràdio, estava sonant Ah, abans sí? de Ah, fer el sí? programa. Ah, la tecno Sí, aquella. sí, És aquella veritat. així. Però No era la de Sense era tu? de Flash, Sense tu, era sense Ah, tu. no, és veritat, Ah, era vale. sense tu. Ah, sí, Doncs, tu. bueno, però sí que és veritat, sí. Pues Vinga, sí, vaig per som-hi tu de amb la Sau. següent. Ala, És que te hi ha molta passes! gent que No, porta ja. ocellets. Podria ser oques grasses, com podria ser... Hola, Bon dia, els pets. Total! Molt bé. Molt típica. Vale, anem a per la última. Oh, yeah. Ja he de dir que No direm. Bon Clar. dia Bueno, encara era no, una encara cançó no. que escoltava cada dia a l'entrar al col·le, perquè jo anava a un col·le que era el Sol i Lluna, i sempre ens posàvem per entrar en comptes un timbre de la cançó de Bon dia. Ah, em feia el Vam mateix amb entrar una cançó de durant 6 Mozart. anys. És que jo anava a un col·le Sempre, pijo. sempre la mateixa o... No, Sí, no. sempre la mateixa. Bueno, no sé si era de Mozart, la de... Tun, tun, tararun, tun, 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 tararun, Sí, tun, no, tun, tun. de Vivaldi, no. De Vivaldi, vale. Vale, som-hi amb l'última. Sí, fa, no fa. És de la Julieta. Sí. Els cabells. Riure i sentir que per el temps. Això ho donen per bo, el passapalabra? Vale, és avions volants. Sí. Un 10. Molt bé. Molt bé. M'encanta. Bueno, ara anem a fer una secció que fem sempre, però aquesta vegada ha estat millorada. Millorada, vale? Perquè hem fet una petita intro, Sí, Molt i amb una bé. musiqueta i tot, si la vols. Sí. Ah, sí? Quina? La més veloç de totes. És que t'ho juro que aquest tio... Preguntes ràpides. Vinga, preguntes ràpides. Tardor, primavera. Tardor. Un superpoder? La invisibilitat. Ets Golden Retriever o Black Cat? Això ja està passat de moda. No ho sé. O sigui que jo què sé. Golden. Descriu-te en una paraula. Polifacètica. Pla preferit? Pla preferit? Pla preferit. Espaguetis amb tomàquet i formatge. I un lloc del món? Catalunya. Vale. Vale. Una cançó? I Love You, I'm Sorry, de la Crazy Abrams. Una pel·li? Una pel·li... Inside Out 1, no la 2. Feina somiada. Presentadora. Un artista que recomanis. La Olivia, però és la típica, diré el Dani Six i el Kid. Vale. Un podcast en català La Turra. i una sèrie de Super 3. La família de Super 3 conta o espies de veritat, sí, no? Oh, Sí. Uau, molt bona. quina gran elecció! Ole. I ara anem a una secció que sí que és nova, vale? Però també hem fet una petita intro i tot, És que aquí... Vinga, vinga. Dale, dale. Preguntes compromeses. Ostres! Vale. Quin és el contacte més famós que tens a l'agenda? El Miqui Núñez, crec. Últim buscat a l'aplicació Instagram. Deixa'm consultar-ho. Però... El Tindercat. Molt bé. Vaig veure ahir el seu directe, però en Tinder, diferit. Amor platònic o crush? O sigui, amor platònic, no sé. Era el Harry Styles, però ja no. Era el meu petit. Màxim de dies sense dutxar-te? Potser 4 o 5, a l'esplai. Verd, àmbar o vermell, sent aquest el semàfor de la teva disponibilitat sexoafectiva. O sigui, vermell és ocupada, no? Sí. Vermell. I de l'1 al 10, com de castellers èters et consideres? Ara 8. Yeah, vamos ahí. Ole ahí. Hem inaugurat Bueno. la temporada por todo lo alto amb lo de castellar Seters. O sigui, Zetorge. Molt bé, fantàstic. Doncs ara el que queda de programa anem a fer una mica de recomanacions, no? La secció cultural. Cultural.
Aquesta és una secció clàssica, sempre la fem, on recomanem coses que hem vist durant la setmana, o potser doncs, música, pel·lis, llibres, tot una mica. Tu t'ho pots pensar i ho pots dir al final. Ok. Recomaneu alguna coseta? Jo recomano en general a Pharrell Williams. Hola! Vale. Què és Està això? perdent. No Un m'ho popular esperava opinion, gens. no? Jo tampoc. No, ha agafat això, un gir. que no És m'esperava una gens. cosa, o És un sigui, tenista. Pharrell Williams fa música tan bona, Sí. és el que fa la música, bueno, el que va fer Happy, good el que fa la time, música dels Happy. Minions. Ah, ostres! I recomano molt Double Life, de la 4 de Grup Mi Villano Favorito, i sobretot recomano Frontin, de Pharrell Williams. És boníssima. És molt és bona. boníssima. Podem Just escoltar anava a uns molts pocs segons. Com era Frontin? Frontin, de Pharrell Williams. Jo, Jay-Z. Pharrell Williams, però És pel que- cul quan era però pel- petita, eh? I jo també, però jo ara més, en plan, és que arriba. Hola, m'encanta aquesta cançó! És que és Vaya boníssima. remember. Sí, totalment. Ok, alguna coseta més? Jo volia recomanar un llibre. M'estic llegint el Joel Dicker, La verdad sobre el caso de Harry Quebert, i m'està agradant bastant. Em dóna una mica mal de rotllo que la història tracti sobre un personatge que s'enamora d'una nena de 15 anys, però per lo de més bé. A veure com acaba. Vale. Encara no Però saps la veritat. bastant, exacte, bastant de mal Lolita. rotllo per aquesta part. Però narra superbé des de diferents punts de vista i la veritat que m'està enganxant heavy. Molt bé. Jo, ja no me'n recordo com sona, però jo fa unes setmanes em vaig apuntar que volia recomanar Te pedí que me olvidaras de María Escarmiento. Te pedí que me olvidara. Ah, gràcies. És que no hem recordat avui d'escoltar-la Hòstia, i però ja era no bastant recordo. fàcil, no? En plan, com... Bueno, no. És molt bona. Està molt bé, m'agrada molt, pues, ja, pues. I ara ha sortit Omega, que va sortir allà al pirotècnic, aquest piro musical de Barcelona. Va estar molt bé. Una bomba. I Duro de Verdad parte 2. Uf, Aquí. Amb la Batjal, no? Estem parlant de la Exacte. cançó que està pegada ara a TikTok. Bueno, jo la vaig escoltar el primer dia que va sortir. Sí. No, I ahí molta gent em va dir, donant no m'agrada context. gens, no m'agrada gens. Bueno, pues... Ell confessa que està fumant marihuana una altra vegada, eh? És I som veritat. aquí, sí, eh? sí. I som... Bebo con las nenas, he vuelto a fumar marihuana. Vaya. barra. ho diu tal qual la cançó. Sí, sí. Wow. I la Rosalía, per una altra banda, diu ja no bebo, ja no fumo, no consumo i lo presumo. Sí, però després la foto que va penjar al seu carrusel. Després són unes cigarretes que són Sí. qüestionables, mort? Pastís En de plan, cigarretes. m'agradaria saber, I eh? eren cajetilles de cigarros amb Omega Merch. i en plan, era com merch. Sí. És que va fer una festa, perdona, amb una llista de convidats semblava Met Gala, amb Ja. merch seu, rotllo samarretes. Em sembla molt fort. O sigui, m'encantaria estar allà. Està De molt És ben un veritat, pensat. somni realment. Sí, sí, eh? I M'encantaria estava veure molt tot ben el que passa. pensat perquè ho va fer a París a la Setmana de la Moda, que ja, pues allà ja hi havia tothom, en plan, que Mm. podia anar-hi molta més gent que no pas si ho fa, jo què sé, a Sant Esteve Sarrovires, no? I realment semblava un desfile, eh? Anaven totes Sí, molt sí. guapes, era molt impressionant. A l'unboxing de Toquicha del bolso de Batgial. Oi, No ho heu vist? jo No. sí, Mm. és molt èpic. Toquicha li agafa el bolso de Batgial, un bolso minúscul, i fa un unboxing de les coses que té la Batgial. Em sembla una cosa... No ho he vist. I què tenia? No l'he La tinc curiositat. Pues no sé, tenia tabac I ja està, no hi havia res més. i... Colònia? No sé. Colònia? Crec... Culona. No, tenia un gloss. Crec que tenia tabac i un gloss. Uf, un glos. Tremendo. Forte. Ja està. Este és Ja un està. gran... Pues jo de recomano la pel·li de Mamífera, que a més la van posar aquí el divendres, la van ficar al Cineclub de Castellà. O sigui, qui va tenir l'oportunitat d'anar, molt guai. Jo ho vaig veure des de Filmin a casa, Filmin compartit, i està bé. En plan, m'agrada alguns punts de vista que agafar, altres coses potser no compartia tant, però trobo que és xula. A mi m'agrada l'Enrique Auquer, el que passa que ella és massa millennial per mi. Té unos momentos de unos collages que és que desconnecto. En plan, amb aquesta cosa millennial és que no puc. Llavors, ok, està guai l'enfocament, m'agrada la història, però amb les coses millennial és que no les puc El suportar. patchwork. No les puc suportar. El patchwork, el collage. Era patchwork, no. Sí. Tens alguna coseta a recomanar? És que no ho sé, perquè tinc moltes coses que últimament he descobert, com per exemple, bueno, per una banda, el de ASMR per anar a dormir, hi ha una noia, una noia senyora, que es diu Alba, em sembla. O sigui, perquè me la va fer descobrir el meu nòvio, ens la posem per anar a dormir, que parla sobre la seva vida quotidiana, però amb ASMR. Llavors tu te la poses i et comença a explicar les seves liades amb la feina, o les seves liades amb el canvi de pis i tal, però amb ASMR, rotllo, amb veu baixeta i tal, doncs. I després, per altra banda, si et costa
costa molt dormir. Jo recomano que a mi sí que em funciona, són, poses a Spotify lo de brainwaves i música per relaxar-te i, o sigui, Hill and Rebost o alguna cosa així. A mi m'encanta per estudiar. Literal, que, o sigui, et repara l'ADN o qualsevol cosa que Georgina, diuen. tu O no sigui, a has mi em estudiat funciona, mai, a mi em funciona. Perdó. Què has dit? Què? Tu no has estudiat a la teva vida. No, perdona, que ens posem les ondes alfa, omega, no sé què, per estudiar. Binaurales. Ondes binaurales. Sí, Jo això. sóc incapaç, és que tinc Per un 330 TDAH. O sigui, 434 hertz. O sigui, És boníssim, m'encanta. Bueno, pues fins aquí el programa. Moltes gràcies per venir, Farners, ha A sigut vosaltres per fantàstic. convidar-me, I bueno, aquí acaba el primer programa de la tercera temporada. Un aplaudiment. Ole! Vinga. Bona nit. Bona nit, guapetes. Bona nit. Besos. Don't wanna sound funny.